El FIAC Joventut va perdre contra el Futbol Club Barcelona per 88-79 en la 19a jornada de la Lliga Endesa. La penya va dominar el partit durant la primera part i va marxar al descans guanyant per 4 punts, 33-37. Amb un percentatge del 56% del cert en el triple, el tir exterior es va convertir en el principal argument ofensiu de l'equip badaloní. El Futbol Club Barcelona, per la seva part, va anotar la majoria dels seus punts en llançaments interiors. Els culers van assolir un 47% del cert en els tirs de dos i van imposar la seva presència sota els taulells, capturant 38 rebots, 14 dels quals ofensius, molt per sobre dels 28 rebots enxampats pel Joventut durant tot el partit. Durant la segona part, la penya va prendre males decisions en la gestió dels atacs i va cometre 7 pèrdues, 10 més que el Futbol Club Barcelona, amb 7. Els verdinegres van llançar tants llançaments interiors com triples, 27, amb major encert des del perímetre, 56%, que en els tirs de 2 punts, 44%. Amb aquesta derrota, el club badaloní es manté en la 7a posició de la taula, però s'allunya del 6è classificat, el CAI Saragossa, que ja està a 2 victòries per damunt dels badalonins. El proper dissabte, el FIAC Joventut visita el Fontes d'Ossar per enfrontar-se al Rio Natura Montbus gallec, 13è classificat i només amb una victòria menys que els verdinegres. Des del Palau Blaugrana ha informat Xavier Serrano per Passió Verdinegra.